Benvinguts a un nou videotutorial de LibreOffice Base. Fins ara havíem vist com dissenyar les taules, que són l'element principal de la base de dades, com fer relacions, com extreure informació de les dades relacionades mitjançant les consultes i en aquest vídeo veurem com fer la creació de formularis. Els formularis serveixen per definir pantalles que generalment s'utilitzen per editar els registres d'una taula o una consulta. Nosaltres en aquest cas ho farem només de taules i com heu vist abans, introduir dades a les taules des de la vista full de dades pot resultar bastant avorrit i a vegades complicat. O bé, induir-nos a cometre errades, sobretot si els camps de registres en plena són molt nombrosos. O el volum d'informació a tractar també és molt important, perquè també ens podem perdre en totes les dades. Per tal d'intentar reduir al màxim aquest risc per cometre equivocacions i agilitzar el procés d'entrada de dades, disposem d'un objecte anomenat formulari, que ens permet visualitzar les dades que entrem a cada registre fitxa a fitxa. Per crear un formulari tenim diverses opcions, només veurem dues, l'opció de l'ús de l'assistent i en un vídeo posterior veurem l'ús de la vista disseny. En el cas de l'ús de l'assistent, si partim d'una base de dades ja creada, que és la base de dades de botiga d'exemple, ens posicionem a l'objecte de formulari i de les dues opcions que tenim seleccionem la que és mitjançant l'assistent. Fem un clic a sobre. Sobre un quadre de diàleg on tenim 8 passos. El primer de tot consisteix en seleccionar la taula o taules mitjançant les quals crearem el formulari. Per fer-ho fàcil, només ho farem d'una de les taules, que seria la de taula de clients. Seleccionem la taula clients i tenim tots els camps que estan disponibles. Una cosa són els que estiguin disponibles i una altra són els camps que utilitzarem al formulari. En el nostre cas, per fer l'exemple, utilitzarem totes les dades, per tant, fem servir aquest botó per extreure tots els camps disponibles i posar-los com a dades per utilitzar el formulari. El següent pas seria configuració d'un subformulari. Això té diverses utilitats. Una d'elles, si estem a una botiga, podríem interpretar que volem saber, a més de veure els clients, veure totes les compres que han fet. Per tant, tindríem una capçalera on estan les dades del client i la part de sota un detall amb totes les compres o totes les comandes relacionades amb aquell client. De moment, com només volem crear un formulari simple per veure com es fa, ometrem aquest pas. Si ometem aquest pas, també hem d'ometre el incloure camps que són del subformulari i obtenir camps relacionats, que això ja ho veurem més endavant. Passem al pas següent i aquí ens indica l'organització dels controls. Si estem veient aquí al fons com quedaria el formulari, si seleccionem qualsevol de les organitzacions que ens permet, doncs veiem com quedaria el formulari. Aquest seria a mode vertical, això seria mode vertical amb les etiquetes a la part de dalt, això seria en forma graella i això seria en mode horitzontal. Diferència entre mode vertical i horitzontal? Doncs en el mode vertical el que fa és posar tots els camps des de dalt a l'esquerra cap a baix i quan s'acaba l'espai comença a una següent columna, que és el que està fent aquí. En el mode horitzontal el que fa és el mateix, però ho va posant des de la part superior esquerra cap a la dreta i va baixant a mesura que n'hi ha camps. Per això tenim també dues columnes o les que calgui, segons l'espai que ell considera que s'ha de reservar. Si seleccionem aquest mateix, li donem al següent pas. Aquí ens demana seleccionar el mode d'entrada. Si aquest formulari s'utilitzarà només per entrar dades noves, vol dir que serà un formulari d'alta. Què vol dir? Que no veurem dades que hi ha a les taules, sinó el que farem serà crear nous, en aquest cas, clients. Si marquem la segona opció, on diu el formulari mostrarà totes les dades, aquest ja serveix per fer un manteniment més exhaustiu, en el qual veurem totes les dades de la taula i, a més, podrem fer altes, baixes i modificacions. En cas que una d'elles no les vulguem sin fer, doncs simplement hem de marcar no permetre modificacions o no permetre
eliminacions o no permetre incloure nous clients o noves dades a la taula. Si nosaltres ho permetem tot perquè és un formulari de manteniment, doncs no marquem res i passem a la següent opció. Aquí el que ens demana és un estil predeterminat per donar bueno, un caire més professional. Si ens fixem, ara està en l'estil bàsic, podem seleccionar un altre color de tots els que ens dona i, a més, podem posar que sigui en tres dimensions, que sigui pla o que sigui sense vora. Si seleccionem qualsevol d'aquestes opcions, ja veureu vosaltres mateixos quin és l'aspecte que queda finalment. Si seleccionem aquest, li donem al següent i l'última opció seria ja posar el nom del formulari, jo acostumo a posar F de formulari, i el nom de la taula relacionada, clients en aquest cas. I finalment ens permet treballar amb el formulari o modificar les dades al formulari. Si jo simplement vull treballar amb el formulari i ja vull començar a introduir dades, marcaré la primera opció i si el que vull és modificar el formulari, ho veurem al següent vídeo explicatiu, que és el que fa és dissenyar manualment el formulari. Per tant, marcarem la primera opció i li donem a finalitzar. Ara mateix s'obre el formulari, com podem veure, amb tots els camps que tenim en format horitzontal tabulat. I si el que hem de fer és passar de registre a registre, veiem que tenim 14 registres, doncs li hem de donar aquests controls que n'hi ha aquí. El primer és per anar al primer registre, aquest és per anar al darrer registre, per anar a l'anterior i per anar al següent. Com podem veure, cada vegada que fem següent, se va actualitzant de la taula les dades que tenim. Si volem inserir un nou registre, li donaríem aquest botó, es netejaria tots els camps que tenim del formulari i podríem introduir un nou client amb les dades relacionades, cognoms, adreça, ciutat, etc. I si el que volem és eliminar a un dels registres el que està a la fitxa actual, li hauríem de donar a eliminar registre. La resta de camps de la barra d'eines ja les ensenyarem més endavant, així com la barra d'eines de disseny del formulari. Amb això donem per vist el disseny d'un formulari mitjançant l'assistent. Per qualsevol dubte podeu enviar un correu electrònic o posar el vostre comentari a la nostra plataforma. Ens veiem al proper vídeo.